Hola a totes i a tots i benvingudes i benvinguts al MOOC, el curs massiu online i obert de la Universitat de València que du per títol Epidemiologia, diagnòstic i tractament culinari de paràsits de transmissió alimentària. El meu nom és Màrius Vicent Fuentes i Ferrer, Màrius Fuentes, i a més del coordinador d'aquest MOOC, soc professor titular de Parasitologia del Departament de Farmàcia i Tecnologia Farmacèutica i Parasitologia de la Facultat de Farmàcia de la Universitat de València. El present curs va adreçat a estudiants de Ciències de l'Alimentació, fonamentalment dels graus en Ciència i Tecnologia dels Aliments, Nutrició Humana i Dietètica, Ciències Gastronòmiques, però també a d'altres graus com Veterinària i Farmàcia, a professionals de l'alimentació com els inspectors d'aliments generalment graduats en les titulacions esmentades, a responsables del control de qualitat i processament dels aliments, a d'altres professionals del camp de la salut, com ara graduats en Medicina i Infermeria, col·lectius professionals i personals laborals de restauració, així com a totes aquelles persones interessades per la transmissió alimentària de paràsits i les seues conseqüències sobre la salut i la nutrició humana, sempre amb uns mínims coneixements bàsics de biologia general a nivell de l'ensenyança secundària o del batxillerat. Les persones participants podran adquirir coneixements i habilitats sobre els conceptes bàsics de parasitologia i específicament de parasitologia alimentària, els diferents tipus de cicles biològics relacionats a la transmissió alimentària de paràsits, els paràsits contaminants d'aigües, de fruites i de verdures, els paràsits propis dels productes carnis, dels productes piscícoles i dels seus productes derivats i els paràsits deteriorants dels aliments. També sobre l'epidemiologia de les malalties parasitàries transmeses a través dels aliments, l'impacte sobre el creixement i l'estat nutricional humà d'aquestes parasitosis, les tècniques de mostreig, diagnòstic i identificació en aliments, tant a nivell etiològic veterinari com a nivell immunològic i molecular, les mesures de prevenció i control per evitar la transmissió alimentària i la importància de la transmissió de les malalties parasitàries a través dels aliments. Tot el professorat participant són membres del grup d'investigació Paràsits i Salut de la Universitat de València. Pertanyents a l'àrea de parasitologia del Departament de Farmàcia i Tecnologia Farmacèutica i Parasitologia de la Facultat de Farmàcia de la Universitat de València i comptarem amb la participació de Maria Trellis Villanueva, professora contractada doctor, de Sandra Saez Duran, professora associada, i de Màrius Vicent Fuentes i Ferrer, professor titular, que sóc jo mateix, com he comentat. I de l'àrea de Nutrició i Bromatologia del Departament de Medicina Preventiva i Salut Pública, Ciències de l'Alimentació, Toxicologia i Medicina Legal, també de la Facultat de Farmàcia de la Universitat de València, i comptarem amb la participació de les professores associades Elena Madrid Máñez i Mònica Gozalvo Monfort i del professor associat Fernando Cantalapiedra García. El curs s'estructura en 8 mòduls d'entre 6 i 8 lliçons cadascun d'ells. El mòdul 1, Generalitats de parasitologia alimentària, el mòdul 2, protozous i helmints contaminants de l'aigua i de productes vegetals, el mòdul 3, paràsits propis de productes carnis, el mòdul 4, paràsits propis de productes piscícoles i moluscos, el mòdul 5, artròpodes d'interès alimentari i paràsits deteriorants dels aliments, el mòdul 6, paràsits i nutrició, el mòdul 7, diagnòstic etiològic i diagnòstic molecular de paràsits en aliments, i per finalitzar amb el mòdul 8, epidemiologia de brots de transmissió alimentària de paràsits, al qual hi tractarem alguns casos curiosos de brots de transmissió alimentària i també donarem solució a alguns problemes reals que hi plantejarem. Al final de cada lliçó de les que es componen els mòduls s'hi indiquen algunes referències bibliogràfiques o també enllaços a institucions científiques o de salut, tots ells d'accés lliure que us permetran assentar i completar els coneixements adquirits en cada lliçó. Una vegada finalitzat cada mòdul, podreu realitzar el corresponent examen de tipus test.